Bona tarda, senyors i senyors. Són les 3 i gairebé 7 minuts de la tarda d'aquest divendres 21 de febrer del 2014. Els mediadors del conflicte al País Basc han anunciat, encara no fa ni una hora, que ETA té la intenció de no tornar a fer servir les armes, ni la munició, ni els explosius. La comissió certifica i ha inventariat i gravat en vídeo aquestes armes sellejades i també expressa la confiança que això és creïble, aquest pas, i operatiu. I, a més, apel·lant a l'experiència d'altres casos tractats per aquests especialistes, aquest sembla ser que és un pas imprescindible. Pel ministre de l'Interior, en canvi, això és más de lo mismo, ha dit en roda de premsa el Consell de Ministres, que, de fet, era una resposta del tot previsible del ministre Jorge Fernández Díaz per aquest tema, i ens atrevim a dir, perdonin, gairebé per qualsevol altre. Tot és más de lo mismo. És allò de la suposada fermesa, el don tancredismo, de la qual fa gala el propi president Mariano Rajoy. Se suposa que és un valor en la política del segle XXI. Jo no em moc, ja canviaràs tu, si vols. Ha passat, diuen, amb el rescat econòmic, es deia això en boca del propi president al Senat, aquesta setmana passarà, aventuren, amb el cas dels catalans, i la dèria de la consulta passarà en beta. Aquí no es mou ningú. L'estat de dret no està de treva, ha dit el ministre. És clar que Jorge Fernández Díaz té ara mateix un altre front obert que li crema els dits, el de Ceuta. Finalment s'ha distribuït a través de la web del Ministeri el vídeo de la intervenció de la Guàrdia Civil, aquesta polèmica i tràgica intervenció a la frontera amb el Marroc amb 15 morts. Fernández Díaz va superar ahir la reprovació al Congrés dels Diputats, que va proposar l'Esquerra Plural i que també va comptar amb els vots de Convergència i Unió, en aquest cas. El ministre ha comparegut al costat de la vicepresidenta i al costat del ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, un altre dels baluards de la fermesa popular, que sempre va bé abans d'unes eleccions com les que tenim en el calendari, el 25 de maig, les europees, sempre va bé amb els nans d'UPyD i de Vox i seqüeles similars que van creixent.